Felicitat la podríem definir de moltes maneres, però probablement la que se m'acudeix és que és l'experiència de govern autònom de gestió a Catalunya més important que es fa d'ençà del 1714. Evidentment no tindrà la importància després dels governs autònoms de la República, però sí que és una experiència que per primera vegada doncs, es queda molt centrada en temes educacionals, en temes de culturals, però que permet doncs, aquest nivell d'autogestió com mai havia tingut el país d'ençà de la derrota del segle XVIII. Crec que era un moment on es construïen coses, es construïa el país, es construïa cultura, es construïen escoles, s'invitava els ciutadans a viatjar. Aleshores, malgrat les dificultats econòmiques o de vagues, jo crec que la gent tenia la impressió que s'estava construint un país. A dia d'avui direm que de l'esperit de la Mancomunitat en queda tot. El Museu de Vilafranca, el Vinceum, totes les realitzacions culturals dels anys de la República, l'Institut d'Estudis Penedesencs, que es reivindica l'any 1926, s'intenta fundar pràcticament. Tot això és fruit de l'esperit de la Mancomunitat. De Catalunya es crea a l'abril del 1914. Recordem que l'any 23 té lloc la dictadura de Primo de Rivera, per tant, el període de l'obra de la Mancomunitat és realment curt, no? És certament curt, i també no hauríem d'oblidar que molt mancat de mitjans i de recursos, per tant, res a veure amb el que després podrà ser la Generalitat Republicana o l'obra del govern de Catalunya dels nostres dies, no? Res a veure. Però, malgrat això, es va tenir una força tremenda i, sobretot, qui recollirà els fruits de tota aquesta primera efervescència, qui recollirà aquests fruits serà després doncs, el govern de la República. A partir de l'any 31, moltes de les coses que es fan, moltes de les iniciatives culturals, d'infraestructures que es tiren endavant, tenen el seu origen als anys de la Mancomunitat. La Mancomunitat, el Vilanova i el Garraf en general, no va tenir una incidència molt, molt important, va haver-hi incidència en alguns aspectes urbanístics. I un altre element molt important a tenir en compte, i que no només agafava Vilanova, sinó que va ser un plantejament de país, era el tema de l'organització de les escoles tècniques. Aquí a Vilanova hi havia que havia estat antigament l'Escola d'Arts i Oficis, que el 1900 es havia convertit en Escola Superior d'Indústries. Llavors la Mancomunitat va entendre molt bé la necessitat de fer una xarxa d'escoles tècniques al país, país industrial, evidentment, i per tant ho va valorar, doncs, va ser capaç de valorar-ho molt, molt adequadament. Tal vegada l'espai més significatiu, més representatiu de Vilanova i la Geltrú, on es pot il·lustrar quina va ser la intervenció, va ser l'actuació de la Mancomunitat de Catalunya, és probablement el castell de la Geltrú. El castell de la Geltrú, doncs, en aquella època, eren per l'enclau un munt de runes, i des de la Mancomunitat van ser capaços doncs, de percebre que era necessari doncs, la restauració, era necessari poder recuperar un patrimoni medieval que era important per la ciutat i era important també pel país. En aquest sentit, doncs, s'hi van abocar esforços, s'hi van abocar recursos, però que és veritat també que al final doncs, va acabar esdevenint una obra on a darrere hi havia la Mancomunitat, però sí que és veritat també que s'hi va implicar de manera molt personal doncs, una persona com era l'arquitecte Josep Font i Gomà, vilanoví, que va vendre doncs, una col·lecció important que ell tenia de rajola catalana, que la va vendre a la Diputació de Barcelona i amb els fons aconseguits doncs, va aconseguir restaurar aquest edifici. I d'alguna manera, doncs, el dia del 1920, quan va haver-hi la inauguració ja de l'edifici restaurat, doncs, evidentment, de manera preeminent va haver-hi les autoritats de la Mancomunitat de Catalunya.
més enllà de la feina feta, de l'activitat directa feta pel govern en comunitat, el que és realment important és aquella llavor, és aquell germinar d'activitats, d'iniciatives que arreu del país, i molt concretament doncs, en les comarques penedesenques, doncs, van apareguent. No? Exposicions d'art del Penedès en són un exemple, a Vilanova doncs, hi ha una fira del llibre, a posterior o en altres moments doncs, va haver-hi aparició, creació de noves entitats culturals relacionades també doncs, amb la cultura i amb l'educació. Va ser tot un moviment en el que van apareguent doncs, diferents iniciatives. I el que són les exposicions d'art del Penedès, és evident que això també se sustenta amb un altre element important, que és un element, potser no seria tal com el tenim avui dia, de reivindicació, però sí també un element d'identitat, d'una mica de cohesionar, de cohesió del territori, que en aquell moment no es veu com una necessitat. La Vilafranca de l'any 1914 a l'any 23, la de la Mancomunitat de Catalunya, no deu canviar pas tant de la imatge que tenim d'aquesta Vilafranca d'ara mateix. El cementiri el veiem aquí i, per tant, fora dels blocs devia tindre la mateixa xura. El que sí que canvia és que aquella Vilafranca de llavors no tenia cap de les institucions, cap dels serveis culturals que coneixem avui en dia. D'aquí que el que vol fer la Mancomunitat sigui d'alguna manera crear institucions, crear lligams, crear una sèrie d'infraestructures culturals, que és bàsicament el plantejament que fa la Mancomunitat. A Vilafranca aquestes estructures no arribaran a consolidar-se. El que sí que es porta endavant d'alguna manera són publicacions a l'entorn d'una colla de personatges que són els que mouen tota la cultura en aquests anys i que són personatges realment significatius. Certament el personatge clau de la història de la Mancomunitat en els aspectes culturals és Eugeni d'Ors. Eugeni d'Ors i Rovira, de mare de família vilafranquina, que és enterrat als anys 50, finalment en aquest panteó a Matilde. Eugeni d'Ors serà l'home que promourà les biblioteques, l'home que dintre de la Mancomunitat de Puig i Catafalc mourà tot el que és l'àmbit cultural en l'entorn de lo que ell en va dir el noucentisme. Al costat d'Eugeni d'Ors hi ha, pràcticament com a deixebles seus, tota una generació extraordinària de vilafranquins. Són les figures de mossèn Manuel Trens, les figures del doctor Josep Estalella, les figures de Pere Boigues i Balaguer, les figures de Pere Mas i Parera, per esmentar sols algun dels noms extraordinaris. Aquestes persones són les que marquen una línia cultural, la línia de la Mancomunitat de Catalunya, que a Vilafranca no té grans realitzacions físiques, però sí que marca una trajectòria que després trobarem l'any 26, quan la Mancomunitat ja ha hagut de tancar portes, la trobarem en la primera exposició d'art del Penedès, i el que és més important, una trajectòria d'una sèrie de personatges que reivindiquen la unitat, la identitat d'una comarca natural, que és a la vegada una comarca històrica, que és a la vegada una comarca d'arrels culturals conjuntes, que es diu el Penedès i que inclou l'Alt Penedès, el Baix Penedès i el Garraf. Justament aquí, a la Font dels Alls, és on l'any 1920 es proposa de fer la Biblioteca Pública de Vilafranca. La biblioteca no va arribar a tenir ni un projecte arquitectònic que coneixem. Els veïns d'entrada s'hi van oposar. Mossèn Trens cridava des de les pàgines del setmanari Penedès i finalment reconeixia: la Biblioteca Popular l'hem morta nosaltres mateixos amb les nostres indecisions i la nostra inèrcia, amb la nostra mesquinesa econòmica.
està en la pròpia incultura, la malaltia mateixa que ens ha fet orbs al davant del remei. Cal sortir de nosaltres mateixos i ser capaços d'un altre esforç. Incultes com som, sapiguer fer aquest esforç. Vilafranca no va saber tampoc fer costat a aquestes iniciatives, a aquesta voluntat de crear una infraestructura cultural, com podia ser una biblioteca, com podia ser una escola d'estudis superiors. No hi havia una necessitat perquè realment l'ambient era molt mesquí en l'entorn cultural. Vilafranca no tenia una sala d'exposicions, no tenia una sala de conferències, tenia unes entitats on es podien fer alguns concerts o alguna d'aquestes activitats, però ben poca cosa més, i tampoc ho va demanar. I així és l'esperit de la Mancomunitat, retallat per la dictadura primoriberista, es va acabar fonent en iniciatives personals, però no en iniciatives institucionals ni monumentals. Ara mateix ens trobem al carrer Prat de la Riba, de la Vila del Vendrell, que és, és un dels carrers més transitats i més, amb més moviment, i que en els anys 1911, 15, 16, 20, també doncs era un carrer, era un carrer important, i que a més, en record del president de la Mancomunitat, es va rotular aquest carrer que abans es deia dels Trulls, com carrer Prat de la Riba, i que, bueno, curiosament, durant el franquisme, doncs no van suprimir la làpida, sinó que es va poder mantenir, o sigui que és un dels carrers antics avui en dia del Vendrell, no? En aquest carrer de Prat de la Riba, del president de la Mancomunitat, es concentren una sèrie de cases significatives, com, per exemple, aquesta primera que veiem aquí a mà dreta, que és de l'any 10, és de l'any 10. Després, la segona casa, és una casa que es fa en el 1914, per tant, dintre del període de la Mancomunitat, per un important arquitecte barceloní, que era Josep Maria Barenys, que té diversos edificis en l'Eixample de Barcelona. I després, al final de tot, hi ha la casa que fa cantonada, era Cal Miquelot, que era una antiga masia, i que en l'any 1920 es remodela. En els anys 1911, 12, 13, fins al 23, que va ser quan la dictadura de Primo de Rivera, hi van haver tota una sèrie de vendrellencs compromesos amb l'ideari, amb el pensament, amb la política, amb les expectatives de la Mancomunitat. Aquests vendrellencs van voler que quedés un testimoni d'aquest ideari. I un va ser la construcció d'una biblioteca popular a la Rambla, que va ser una de les primeres de Catalunya i que va ser un verdader far de cultura per la vila i per la comarca. La biblioteca popular va ser possible, l'actuació també, perquè Odon Ferrer va cedir part dels seus territoris per fer la biblioteca, no? També cal remarcar que la biblioteca va ser un excel·lent edifici construït per un bon arquitecte, en Puig Gairal, que la va fer amb un estil classicista. Va significar una finestra oberta al món, perquè doncs, es podien llegir llibres, podien llegir diaris, es podien llegir revistes. Les diferents classes socials doncs, podien confraternitzar, estaven allà, i va ser doncs, un pulmó, un verdader pulmó cultural per la vila. La impremta més activa al Vendrell va ser la impremta Ramon, que va ser un verdader focus de cultura, perquè no solament es va dedicar a imprimir llibres, sinó que també va estar molt present en els debats culturals de l'època. Un dels diaris que va editar, que va ser el Baix Penedès, en el qual es feia ressò de la problemàtica cultural de la vila, no? En temps de la Mancomunitat es va desenvolupar el que després serien els molt importants barris marítims del Vendrell, de Sant Salvador i Coma-ruga principalment. Aquestes noves colònies d'estiuejants, a Coma-ruga i Sant Salvador,
van ser, sens dubte, signes del nou temps. Aleshores, hem de tenir en compte que durant tot el segle XIX i primers anys del segle XX, o sigui, sobretot Sant Salvador, havia estat una zona on hi treballaven els boters i s'exportava el vi cap a Cuba, etcètera, etcètera, no? I, esclar, diguéssim que el pas d'un paisatge vinater a un altre eminentment turístic, doncs això va ser un canvi realment revolucionari. Va tenir incidència directa, el que va provocar la Mancomunitat és tota una efervescència cultural, tota una mena de segona renaixença, que això va derivar després en moltes experiències diverses, des de creació d'entitats fins moltes iniciatives de tipus cultural o del món educatiu. Quan hi havia un esperit, l'esperit d'identitat penedesenca, que és un esperit que neix ara fa 100 anys, amb la iniciativa, amb l'empenta de la Mancomunitat de Catalunya i d'uns homes que van saber respondre a aquest esperit, a aquesta voluntat i a aquesta identitat cultural catalana que, mica a mica, ha anat agafant peu, ha anat fent forat en la nostra cultura i en l'entorn penedesenc. Indubtablement i malauradament va ser un període extraordinàriament curt que va interrompre la construcció. Però la llavor de la Mancomunitat va ser tan forta que ha pervingut, també. I aleshores, en l'any 31, la proclamació de la Segona República, i després, a partir del 1975, la recuperació de la democràcia, o sigui, hi ha moltes idees de la Mancomunitat, o sigui, que han continuat vives i que tenim que mirar que continuïn vives.